Hola. Per garantir un bon servei, ens posem en contacte amb tu. Al llegir el teu comptador, hem detectat que tens un consum d'aigua superior a l'habitual. Aquest consum més elevat de l'habitual pot ser per diferents causes. 1. Canvi d'hàbits de consum. Més persones a l'habitatge. Canvi d'algun electrodomèstic. Instal·lació d'un aparell descalcificador. 2. Una fuita d'aigua no detectada. 3. Un ús fraudulent del teu comptador. Pots comprovar si la teva instal·lació funciona bé d'una manera molt simple. Comprova que el teu comptador alimenta el teu habitatge. Obre una aixeta mentre verifiques que el comptador funciona i que compta endavant augmentant la numeració. Tanca totes les aixetes i apaga qualsevol electrodomèstic que faci servir aigua sense tocar la clau d'abast. Comprova la lectura del comptador. Deixa passar un parell d'hores sense fer cap ús de l'aigua i torna a comprovar el consum. Si el consum ha augmentat, cal que trobis el punt o punts on es perd aigua per solucionar-ho, ja que el comptador només corre si hi ha consum d'aigua. Si finalment has trobat una fuita, contacta amb el teu lampista per reparar-la. Contacta amb nosaltres per tramitar la bonificació per fuita i disposar de facilitats de pagament. I si encara no t'has donat d'alta a l'oficina en xarxa, ara és el moment. A aigüesdebarcelona.cat/oficina en xarxa. Fes totes les gestions, controla el teu consum i rep avisos d'afectacions. Recorda que l'aigua és un bé preuat i escàs. Fes-ne un ús responsable. Gràcies, estem al teu servei. Més informació al nostre web www.aigüesdebarcelona.cat.